Quan la dona està de baixa dins l'administració, fàcilment es pot suplir per una altra persona que està, i la rendibilitat de l'administració no es medeix d'aquesta manera. Les empreses, nosaltres tenim estadístiques de tots aquests anys en què les baixes, i no parlo de maternitat, les baixes naturals entre home i dona, perdona un segon, sisplau, les baixes naturals entre, comparant l'home i la dona, són 3 vegades més baixes de noies, de dones, que d'homes. O sigui, es produeix això i per tant vol dir que l'empresa no pot consentir per poder cobrir postos de treball. Estamos hablando de evolución, estamos poniendo un dato tan frío. Estic totalment desacord, perdoneu. Desacord amb les baixes. En absolut. Jo us podria dir que l'índex de baixes de la nostra empresa tendeix a 0. Tendeix a 0. La veritat és que és un problema de també organitzar les empreses i és un problema de buscar com conciliar i, per tant, si hi ha maneres flexibles de fer les coses, i això és feina de l'empresari, de treballar-ho a fons, de buscar solucions. Nosaltres fem 6 setmanes de vacances l'any, ens busquem la vida d'una altra manera i això fa que no faci falta fer aquestes baixes. Jo crec que les dones són molt responsables i molt serioses i som tan pures a l'hora del poder, o sigui, els homes no tenen pudor amb el poder. Nosaltres som molt pures perquè dius hem de ser meritòries, hem de ser realment capaces, hem de ser realment preparades i en canvi fa anys i anys i anys que hi ha molts i molts homes apoltronats en el poder, no tenen cap pudor. N'hi ha molts homes en càrrecs que són totalment mediocres, totalment, és veritat, que no estan preparats. Inútils, digue, ho tens aquí. Inútils. Que ho tens aquí i no et sortia. I no tenen cap problema, com deien per aquí, d'afavorir els altres homes, d'afavorir. Jo tinc una companya en un càrrec i em diu, noia, estic esparverada, s'ho solucionen tot fent un cafè. No hi ha reunions. Ella diu, hem de fer una reunió. No, això sí, ja ho farem. Un cafè. Vull dir que això passa molt. Jo crec que, en canvi, les dones... No tant a les empreses privades, això, eh? Bueno, les públiques sí. Espera't un moment. No estic parlant... Busca rendiment de la persona a l'empresa privada. Per tant... No, perdona, és que jo estic farta de sentir parlar de rendiment quan estem parlant de la incorporació de la dona a la feina. Què m'estàs parlant? O sigui, el més rendiment que pot donar una senyora, i ho ha demostrat des de fa segles, no hi ha cap home que ho pugui assumir. Si parlem de rendiment, les dones som les primeres. Home, ja n'hi ha prou. Un moment, deixeu-me escoltar el més jove del plató, jo crec. Quants anys tens, Artur? 17. 17. A més, tu vas fer un treball, m'han dit, de segon de batxillerat sobre aquest tema. Exacte. Canviaries tot el treball després d'haver escoltat tot el que s'ha dit aquesta nit o no? No, la veritat és que no. Però, en el fons, totes les conclusions que vaig trobar estan molt relacionades amb això. Principalment, que trobo que la dona a igual salari, igual feina, és a dir, no està igualat. Aquest terme no el tenim en compte. D'entrada, perquè els homes a l'hora d'obtenir una feina estan més valorats en aquest cas. Per un altre cantó, que no es valora el talent, és a dir, quan requereixen una feina, el talent no el tenen en compte. I per últim també que el terme conciliació feina-família a la dona li és un problema. Tu com t'imagines el teu futur? El meu futur? Doncs... Amb aquests temes que parlem, Home, si puc ajudar i tant, i posaré tots els meus medis per intentar solucionar i poder ajudar totes les dones i la igualtat. Home, tampoc et comprometis molt, que hi ha una feinada a fer, No, però jo sí puc aportar el meu granet de sorra per la igualtat, que trobo que és necessària, perquè no és més que un dret per a totes les dones. És que estem parlant d'algú... És que no es pot ni comentar, de fet, no es pot ni dubtar d'això, perquè... No hauria ni de ser debat, això, no? No hauria ni de ser debat, és una cosa que és necessari. Ja és una cosa que la igualtat entre dones i homes ja hauria d'estar més que assumida. I si no es pot assumir, o com hem comentat fins aleshores, amb medis permetent-ho naturalment, doncs trobo que s'han d'utilitzar quotes o que sigui necessari. Ajudes o altres medis. El que és evident és que feina se n'ha fet, això també ha quedat demostrat aquesta nit, però feina per fer segurament també n'hi ha. Feinada la que tenen aquests dies economistes i governants de tot arreu. Demà hi ha convocada una cimera contra la crisi entre el govern català, els partits de l'oposició, les patronals i els sindicats. Sobre la taula, un informe elaborat pels assessors econòmics del govern que, entre moltes altres mesures, considera, per exemple, el copagament en la sanitat, però no només, també en l'educació i fins i tot
sobretot en la justícia i la universitat. En aquest context de crisi, i que serà polèmic, a banda ampla els convidem a posar-se en la pell dels governants, en la pell de gent com la Maria Eugènia Cuenca, que en el seu moment han hagut de prendre decisions, o en el dels assessors d'aquests governants, per preguntar-nos per on hem de retallar, on hem de fixar les prioritats en un moment de retallades a tot arreu. Nosaltres què faríem? Si volen venir al programa a parlar-ne, ja saben que ens ho poden fer saber, ens poden enviar un correu a bandaampla@tv3.cat o ens poden també trucar al telèfon 93 473 7102. Avui ens hem guardat una pregunta pel final que algú ja l'ha dit, algú ha parlat, això s'acabarà quan hi hagi una presidenta de la Generalitat. I algú ha dit, no només és això. Doncs bé, l'hem fet, hem preguntat, Catalunya estaria preparada o està preparada per tenir una dona president de la Generalitat? I el resultat és dels més alts que hem tingut mai a banda ampla, El 88,6% dels encastats han dit que sí. És a dir, que com a mínim l'ànim hi és. Una altra cosa és el que passarà. En altres països, i també s'ha dit, ja fa anys que les dones han assolit la màxima autoritat. Per acabar, n'hem fet una selecció. Dones que en la història més recent han sigut caps d'estat o de govern. Caldrà veure si en un futur, en aquest llistat, en aquest vídeo del banda ampla del segle XXII, hi podríem afegir el nom d'una presidenta de la Generalitat. Bona nit i fins dijous que ve. Schaden von ihm wenden. Das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren.